Hola, bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes a una nova sessió del cicle de webinars de Xarxanet. Avui ens trobem aquí per abordar la temàtica del màrqueting digital i la comunicació amb valors. Al llarg d'aquest webinar intentarem conèixer quina és la diferència entre màrqueting de valors i màrqueting amb valors, aprendrem estratègies sobre màrqueting digital i també intentarem abordar o conèixer idees per millorar l'optimització i la planificació dels nostres continguts a les xarxes socials. Per fer-ho, comptem amb la presència de la Sara Borrella, que és tècnica de comunicació a Collectic. Llavors, sense més preàmbuls, si us sembla, li donem pas a la Sara. Benvinguda, Sara, i res, tot teu. Hola, Josep, moltes gràcies per convidar-me. Doncs molt bé, avui, com has parlat, parlarem una mica de què diferencia aquest màrqueting de valors i màrqueting amb valors, si és possible també vendre els nostres productes i serveis a través d'eines estratègiques i estratègies de màrqueting i també com podem planificar i optimitzar millor els nostres continguts a les xarxes socials. El primer que vull començar a parlar és del concepte una mica de màrqueting, que a vegades ens sembla que és aquesta escandalosa cosa. O sigui, la definició del màrqueting genera com molta controvèrsia, perquè també existeixen diferents interpretacions del que és aquesta ciència social. Moltes persones també associen el màrqueting amb la publicitat, també amb les diferents estratègies que desenvolupen les empreses, també per convèncer a les persones consumidores a que comprin un producte, però tanmateix alguns consideren que el concepte de màrqueting és molt més ampli i que inclou pràcticament tots els departaments d'una empresa, des de la producció fins a la direcció. El màrqueting no és l'ovella negra de la família de la comunicació i llavors per què té com tanta mala fama? Sobretot jo crec que és per desconeixement, perquè no arribem a entendre a vegades el seu significat, tampoc per què serveix, també perquè es vincula a vegades amb el consumisme i a la mentida, estem acostumats una mica a això, i també perquè s'associa a aquesta venda agressiva. Ara volia fer una mica d'evolució des d'on estem ara, que ara estaríem a les 4 E's del màrqueting, i vull fer l'evolució de les 4 P's a les 4 C's i ara estaríem en les 4 E's amb la irrupció d'internet. El màrqueting el formen aquestes 4 P's, que són aquests 4 elements més controlables per una empresa o per una entitat que es dediqui a fer màrqueting. Es coneixen per les 4 P's per les seves inicials en anglès i aquestes variables també es poden moure segons el que vulgui l'entitat o l'empresa. Aquest concepte va néixer als anys 60 i està format per aquests 4 elements: el producte, el preu, la distribució i la promoció a la seva traducció en català. El producte seria aquell element principal que considera tot allò que el consumidor vol comprar per satisfer també les seves necessitats. El preu, aquesta quantitat de diners que el comprador dona al venedor a canvi d'un producte. És la variable de màrqueting que realment més influeix en les decisions de la persona consumidora. Tindria també la distribució, que és aquest conjunt de processos que condueixen el producte de l'empresa al consumidor, i també la dividim en 3 etapes: emmagatzematge, distribució física i facturació i cobrament. I tindríem també la promoció, que el seu objectiu seria incrementar aquestes vendes, donant a conèixer productes o serveis i potenciant també la imatge de l'empresa. Aquí s'utilitzen tècniques diverses de comunicació, de merchandising, de publicitat. Després d'aquestes 4 P's passaríem a les 4 C's, que serien el consumidor, el cost, la conveniència i la comunicació. Aquests elements sí que els han de tenir en compte, però és veritat que com que va evolucionant i ara passaríem per aquestes 4 C's, consumidor, cost, conveniència i comunicació, que serien una mica l'equivalència a aquelles 4 P's. El consumidor
bàsicament el que estudiaríem és les principals necessitats de la vida diària de les persones consumidores, amb l'objectiu també de crear o vendre un producte que sigui desitjable i que sigui únic. Aquí també el que faríem seria avaluar el mercat correcte, sigui el nínxol de mercat sense explotar, que sigui l'adequat, el tipus de producte o servei que estem venent i també el tipus de client que més s'ajusta al que la marca desitja atorgar. La finalitat també seria oferir una cosa amb una rentabilitat davant també dels ulls de les persones usuàries i davant dels plans de l'entitat. El cost analitzaria el preu que representa per la persona consumidora aquest fet de satisfer les seves necessitats. O sigui, avui dia tenim com moltes necessitats com a persones consumidores i tenim també com centenars d'opcions de marques i també diversos canals. Llavors cal revisar-les, decidir quina és l'adequada i les marques també han d'analitzar quins avantatges poden brindar i poden brindar relacionats també amb el valor i el preu dels productes que puguin satisfer a les persones usuàries. La conveniència faria referència a aquest joc dins l'estratègia de màrqueting. No obstant, ara és diferent perquè també està orientat molt més al client i s'enfoca en ell. Però seria com avaluar aquest esforç que fa la persona consumidora per aconseguir alguna cosa, anar cap a alguna botiga, revisar el seu lloc web, observar diferents opcions de venda a les xarxes. Per tot això també és important analitzar els hàbits de les persones usuàries, que són els que s'han tornat molt més digitals ara mateix. L'objectiu també seria revisar si els productes són fàcils d'adquirir i no representen un esforç innecessari per a les persones. I després tindríem com a última etapa la comunicació, que seria clau per a qualsevol negoci. També sense ella no seria efectiva cap estratègia. I la comunicació estaria orientada també en aquestes 4 Cs, aquesta interacció amb els consumidors. O sigui, la marca avalua un tipus de llenguatge, els formats, els horaris més encertats, altres factors també que influeixen en les respostes de les persones usuàries i l'ús de les xarxes socials també diguem-ne que està aquí en aquesta fase agafant força. I també és més important l'actualitat per arribar a les persones. I també aquí podem mesurar a través d'una sèrie de mètriques. Llavors, ara mateix estaríem amb l'adopció i l'arribada d'internet al nostre dia a dia més quotidià amb aquestes 4 E's, o també com es coneix com el màrqueting mix. Llavors estaríem una mica en una era en la que la marca necessita afegir valor al producte per poder vendre una experiència com única i inigualable. Llavors estaríem en això de preu, intercanvi, exchange. Llavors, en els models de negoci actuals, el concepte com de preus ja no importen tant, perquè s'ha de buscar també agregar com més valor perquè l'experiència sigui única, com pot ser, per exemple, el sector premium. Del punt de venda passaríem a l'omnipresència, que seria aquest concepte de very place. Aquí també es refereix a que existeixen moltes opcions per donar seguiment i abast als diferents públics i audiències que tenim, des de les xarxes socials, blogs, missatges, eines de guerrilla, vull dir, depenent una mica del nostre producte o servei, o també del canal o canals que vulguem triar per arribar al nostre mercat i públic objectiu. De la promoció al compromís passaríem a l'engagement, que sería esta parte como más evangelizadora, vull dir, com aquest nivell de compromís que tenen les persones consumidores amb una marca. O sigui,
hem canviat una mica aquesta manera de promocionar únicament a través de la publicitat i a través de les relacions públiques, i es tracta també d'agregar com estratègies més d'inbound marketing, que també és el que es coneix com a màrqueting de continguts, perquè ja no sigui només esperar a que l'audiència vingui a nosaltres, sinó una mica més aviat incentivar el fet que desitgin venir a nosaltres. Això també pot ser permetent que la nostra mateixa audiència parli a través de les xarxes socials i sigui una mica evangelitzadora de la nostra marca, mitjançant vídeos, imatges, i on donen també una mica de la seva experiència en el producte o servei que volem comunicar. Llavors, això pel que faria com una mica en aquesta evolució. Ara estaríem en aquestes 4 E's, amb l'erupció d'internet. I què ha fet aquesta revolució digital i com ha afectat a la nostra difusió? Doncs bàsicament internet ha trastocat gran part d'aquests paradigmes comunicatius que fins ara també ens ajudaven a comprendre com els processos de la comunicació. O sigui, hi ha hagut canvis de paradigma que ens han donat lloc a aquesta comunicació més en xarxa. D'audiència passem a usuària, o sigui, de telespectador passiu o passiva a persona usuària que navega i produeix. De mitjà i contingut passem a aquesta opció com de multiplataforma, és a dir, que podem accedir des de qualsevol lloc, des de qualsevol dispositiu electrònic, i també això ens porta a aquesta omnipresència. De suport passaríem a format multimèdia, amb aquesta multiplicitat de formats. D'aquesta distribució de l'accés és quan les persones usuàries es comuniquen entre si i també creen els seus propis jocs de debats i de relats. És a dir, la gent parla sense que només parli una marca. D'aquesta unidireccionalitat, que estaria més, com hem vist abans, en aquestes 4 P's del màrqueting, passaríem a aquesta bidireccionalitat o amb aquesta idea de continguts més interactius, que aquesta dissolució de rols, i hi ha com un dinamisme. De format lineal passaríem a l'hipertext, o sigui, l'hipertext sabem que és una eina que permet crear, que permet agregar, que permet enllaçar i compartir informació de diverses fonts a través d'enllaços, això que la Wikipedia diu el text d'aranya. I després del concepte d'informació passaríem al concepte de coneixement, amb aquesta possibilitat també de triar correctament els canals i aquesta gestió del coneixement. Llavors, amb tot això, què tenim? Tenim una diferència entre màrqueting social i amb el màrqueting de valors. O sigui, el màrqueting social seria aquest procés basat més en l'activitat i conjunt d'eines de gestió per crear, per comunicar, per distribuir, per intercanviar ofertes que tinguin valors també per un client, per un grup, per la societat en general, i és aquell que desenvoluparien organitzacions sense ànim de lucre i també administracions públiques. També se li coneix una mica com a màrqueting de les idees i podria tenir objectius diferents com proporcionar informació, com a campanyes de salut, de nutrició, etc. Estimular també accions que siguin beneficioses per a la societat, suport a organitzacions, per exemple, canviar comportaments nocius, vull dir, tenir com diferents objectius. I aquest màrqueting de valors, amb aquesta nova idea, amb l'erupció d'internet i amb aquesta aposta pels valors de les marques, de totes les marques, vull dir, les que són més capitalistes, les que no són capitalistes, diguem-ne que la desenvoluparia qualsevol tipus d'empresa. És aquest interès de les multinacionals per incorporar valors a les seves campanyes de màrqueting i que posa també de manifest aquesta tendència creixent del consum responsable per part també de la ciutadania. Les grans empreses venen valors i estils de vida que estan basats, per exemple, en la família, en l'amor, en la cura, la solidaritat, i fan anuncis en nom d'aquesta marca. Per exemple, sabem que Tarradellas no ven
no ven pizza, no? Sinó que ven família, complicitat, o, per exemple, Estrella d'Am no ven cervesa, no? Ven també estiu, amor, jovent, bueno, aquestes coses, no? Vale. Llavors, ara us havia posat aquí un exemple de què seria això del màrqueting social, no? Amb aquesta campanya d'Intermón. Bueno, aquí Intermón el que fa és donar-li una mica la volta a aquesta campanya de les rebaixes, no? Llavors va treure aquesta campanya en època de rebaixes, no? I li va donar com un altre gir, no? Llavors això, parlem de màrqueting social quan podem fer campanyes d'aquest tipus, no? O aquesta, per exemple, no? Que van fer també algunes llibreries, no? De cultura cooperativa, per explicar una mica que els llibres es venen tot l'any, no? Que no només és en Sant Jordi, no? Llavors van fer la campanya Sembres 23, les llibreries cooperatives i de proximitat, amb aquestes idees clau, no? De mostrar també que les llibreries són tot l'any, que les llibreries també fan xarxa, no? I que es fan visibles, no? Durant tot l'any, no només a Sant Jordi, no? Vale. Llavors, com deia, el màrqueting de valor seria aquest procés basat en l'interès de les multinacionals per incorporar valors a les seves campanyes de màrqueting, no? Com per exemple aquesta foto que us he posat aquí d'IKEA, no? I també us volia posar aquests dos exemples perquè veiem aquesta evolució, no? Amb aquesta campanya d'Axe, per exemple, que va fer un anunci l'any 2012 i després un altre anunci l'any 2017, amb molt poc temps de marge de diferència, però que mostra molt bé aquesta evolució, aquesta tendència creixent del sector d'incorporar valors, però sense més, no? Oh no, oh yes, this is critical. Oh no, oh yes, this is chemical. Oh no, oh yes, this is critical. Oh no, oh yes, no man can walk alone. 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 Oh no, oh yes, this is critical. Oh no, oh yes, it's pretty chemical. Oh no, oh yes, no man can walk alone. I'm living like it's you and the whole world wants to be. I'll praise you this day. And I won't fall on my knees. No man can walk alone. Man walk alone. I repeat. Feliz fin del mundo. Nuevo Axe 2012. El último Axe. Aquest seria un i aquest seria l'altre. Is it okay to be skinny? Pass the ball, bro. No. Is it okay to not like sports? Is it okay to be a virgin? To experiment with other guys? Is it okay for guys to wear pink? Is it okay for guys to be nervous? To have long hair? To like cuts? To take a selfie? To shave your... To be depressed. To be scared? Wait, is it okay for me to be the little spoon? Come on, man. Is it okay for guys to...
Go online to search and see for yourself. Doncs amb aquests dos exemples veiem que el 2012, per exemple, l'anunci mostra aquesta societat a la vora del col·lapse, la fi del món s'acosta i els ciutadans es preparen per això, i diguem-ne que el protagonista està recollint elements com per proveir-se i construir una arca en referència també com a l'arca de Noé i al gran diluvi. I observem que segons va transcorrent l'anunci i com es construeix aquest interior d'aquesta arca, gimnàs, bars, discoteques, cabines, quan acaba, automàticament desenes de dones, totes elles, evidentment, molt maques i molt atractives físicament, molt adequades a la normativa, comencen a acudir cap a ell, com si el desodorant les atragués cap a l'arca. Llavors entenem una mica que el protagonista estava creant aquest joc on passa la fi del món envoltant de dones. I el 2017 veiem una mica com que els canvis a la publicitat han canviat i aquest gir d'incorporar com aquests valors socials, també en una època d'un canvi també a nivell social on el feminisme es fa més present i agafa més força, llavors diguem-ne que canvia una mica aquesta estratègia publicitària on s'assegurava que el seu producte faria que les noies caiessin als seus peus, als peus dels homes, i que fa un canvi i comença a parlar d'una nova masculinitat. Llavors aquí veiem molt bé exemplificat això, aquest canvi com de paradigma. Llavors ara passaré al següent tema, que seria com implementar aquest màrqueting social o aquest màrqueting amb valors, que no de valors, al nostre projecte, i us he posat algunes eines, algunes estratègies. Per començar, volia sobretot parlar de màrqueting de continguts, i el màrqueting de continguts té com dues tècniques, que seria l'storytelling i l'altra que seria l'storydoing. L'storytelling serien històries, una tècnica que consisteix en explicar històries que connecten emocionalment amb les persones usuàries, que transmetin també aquesta essència pels valors de les empreses o de les entitats, també per tal de captar, de crear, de mantenir a llarg termini una comunitat més fidel i més lleial a la marca, i que siguin també com fàcilment compartibles. O sigui, serien històries com de vida, que la persona usuària també es pugui sentir identificada, que tingui un plantejament, un ús i un desenllaç clar, i això sobretot que puguin ser viralitzables i que transmetin valors fidels a la marca. Llavors aquí us he posat un vídeo, un spot de la xarxa d'economia solidària i del mercat social. We're in Romania, about 100 meters from the border with Ukraine, where a steady stream of refugees has been coming across all day. It's bitterly cold, it hasn't stopped snowing, and as you can imagine, children... L'Ariadna és arquitecta. La seva filla té un amic de l'escola i es diu Jaume. El Jaume té una tia, la Dolors, que és pagesa. Conrea tomàquets, cebes i enciams de producció agroecològica i els ven al mercat setmanal del poble. Aquest mercat s'anuncia amb un cartell dissenyat per la Iris, que s'imprimeix a la cooperativa del Joan. Ell mateix també forma part d'una cooperativa d'habitatge, que la setmana passada va aconseguir un préstec d'una entitat de finançament ètic per bastir uns pisos. Justament els pisos que l'Ariadna es disposa a construir. Totes juntes construïm mercat social. Totes juntes fem economia solidària. Pink, d'un món on fem tot allò que ens deien que no podríem fer. Aquest seria aquest exemple, on a través d'una història com més personal van explicant les persones per acabar de mostrar com el claim de la campanya.
Llavors també tindríem l'story doing, que seria aquesta tècnica on busquem explicar una experiència vital que també aconsegueixi connectar amb les persones usuàries i que s'interactuï a través d'una cocreació o un seguiment episòdic d'una història. O sigui, en lloc de narrar una història que transmeti valors, seria crear una història amb la que es pugui interactuar en el món real. Llavors, simplement es identifiquen els valors amb els que volem comunicar amb les persones que ho rebran, perquè puguin, diguem-ne, compartir-lo amb nosaltres i cooperar a partir d'aquí. Llavors, aquí us he posat aquest exemple d'una campanya de Vic que va obrir botigues, crec que a Amsterdam, i el que vam fer va ser donar la idea de amb els dibuixos que la gent feia, podies pagar a la botiga. Va ser com una tècnica. Després, els millors dibuixos els van imprimir. Llavors, això seria aquesta tècnica com d'story doing. Llavors, si volem aconseguir aquest impacte com més social a les nostres campanyes i també marcar com qui som, hem de tenir en compte aquests 4 aspectes bàsics. Un seria identificar un conflicte social o ambiental, o sigui, ser un projecte amb valors, no és només un artefacte de màrqueting, sinó que implica quelcom més profund. També tenir clar què ofereix el nostre projecte per millorar un conflicte social. També comunicar com la marca s'implica en el conflicte a través d'una història que atraigui, que seria aquest storytelling, o prendre part en la resolució del conflicte, és a dir, aquesta demostració més tangible del compromís, que seria l'story doing. Una altra eina o estratègia que hem de tenir en compte és sempre fer abans que comunicar. O sigui, no comunicar només si darrere hi ha fum, o sigui, no parlar, o sigui, fer primer i construir contingut al voltant i comunicar-lo després. Això és com molt important en els projectes socials o que fem màrqueting amb valors. Una altra eina també seria convertir el nostre propòsit en un benefici per a les persones consumidores, o sigui, no parlar només del nostre discurs per poder connectar amb el client potencial. Els productes i comportaments sostenibles també són millors per al planeta, però són millors també per a la persona que ho compra o practica. Hem de tenir també en compte aquesta necessitat social i també la necessitat individual, com intentar
combinar les dues parts. No? Vale. Una altra idea seria compartir els valors amb els nostres stakeholders, que serien les persones interessades. No? Sota aquesta premissa del que és a fora és a dins, hem de garantir també que els valors que tenim i volem comunicar s'apliquin no només a les persones usuàries, sinó també a la resta d'agents amb els que desenvolupem la nostra activitat. No? Això vol dir persones treballadores, persones sòcies de l'entitat, també controlar el nostre canal de distribució i els nostres propis proveïdors. No? Perquè també de res servirà si promovem la sostenibilitat, per exemple, com a valor de la nostra entitat, si després no fem servir missatgeria en bicicleta o reciclem o aquestes coses. No? O sigui, l'aposta pels valors és una aposta com transversal. Després també cal fer-nos un plantejament de si totes les xarxes socials que utilitzem són iguals. No? O sigui, evidentment no, i llavors cal fer una anàlisi i també veure les que millor s'adapten a nosaltres. Per exemple, a Facebook, els seus resultats van tenir com un moment molt àlgid o molt clau al 2017, sí que ha baixat a partir d'aquest moment a favor una mica, en detriment, d'Instagram, i les persones que més l'utilitzen són gent entre 35 i 45, 65, sí, 35 i 65. Són les persones més actives. Sí que és veritat que permet segmentar molt la publicitat, però és difícil ara mateix crear com comunitat. Twitter seria aquesta xarxa social amb la que parlem amb el món, no? També oferim una informació més precisa i més en temps real, no? És una eina molt bona de comunicació amb les persones del nostre públic, no? Amb els que volem ajudar a resoldre dubtes, fer consultes, reclamacions, o també fer difusió de continguts que publiquem al nostre web o al nostre blog. No? I també ens permet monitorejar molt bé què s'està dient de nosaltres a les xarxes. Instagram seria aquesta xarxa menys política. Els usuaris d'aquesta xarxa connectarien millor amb els continguts més visuals, més d'informació social, més d'entreteniment, diríem que seria això. I és una eina molt bona per fer storytelling, també, però també cal veure si aquest producte o servei que volem comunicar es pot explicar amb imatges. I sobretot és l'eina més usada, més utilitzada per la generació més millennial. LinkedIn seria aquest punt de trobar entre empreses i empreses professionals. El seu punt fort seria aquesta capacitat també de crear connexions amb els altres, i cal aportar, sí que és veritat que cal aportar com molt contingut de valor per poder estar present i fer-se un espai. YouTube i Vimeo és molt interessant com a eines de vídeo. TikTok seria aquesta xarxa social per excel·lència de la generació Z, generació més jove. Pràcticament es basa en l'emissió de vídeos en directe i cal dedicar-li com molta planificació i molta dedicació per oferir un contingut diferent i més creatiu. Hi ha altres xarxes socials, però m'he basat en aquestes. Sobretot hem de tenir en compte de fer una anàlisi i no estar tot arreu, sinó veure la que millor s'adapta a nosaltres, al nostre producte o servei. Després també, una altra eina que tenim és la planificació. O sigui, això és un article que vaig fer per Xarxanet, i ara ja fa temps, però m'ha semblat important ficar-lo aquí. Trobo que és una eina bona, això de planificar, que no existeix com una fórmula màgica, que els mitjans socials també canvien cada dia a un ritme molt gran, però sí que podem trobar com unes línies comunes o unes estratègies a les xarxes. I us he posat aquí com quatre tipus de regles. Una seria aquesta regla dels 3/3, que proposa dividir
el contingut que generem en 3 parts, o sigui, propi, inspirat i conversa. Propi seria que un terç sigui parlar de nosaltres, un terç del nostre calendari seria parlar de la nostra pròpia activitat, dels projectes, esdeveniments, posicionaments, campanyes. O sigui, parlar de nosaltres és molt important, però no cal fer-ho com tota l'estona, no? Un altre terç seria l'inspirat, o sigui, parlar dels altres, continguts, per exemple, que veiem que puguin ser claus i que d'altres prescriptors claus i que comparteixen també els nostres valors, punts de vista, activitat. O sigui, al públic nostre no només li interessa el que nosaltres fem, sinó també li interessa que puguem trobar altres continguts d'altres fonts, no? I també compartir-los perquè ens puguin servir d'inspiració per crear peces pròpies. Un altre terç seria aquesta part de conversa, que seria parlar amb uns altres. Un terç de les activitats hauria d'estar enfocada a parlar amb uns altres, a generar aquesta conversa, no només reaccionar a les nostres notificacions, sinó també impulsar la conversa des dels nostres canals interactuant amb els seguidors. Després tenim aquesta regla del 70-20-10, que aquesta fórmula completaria una miqueta l'anterior, o sigui, si la dels 3 terços se basaria més en el tipus de contingut, aquesta està més enfocada en els formats. O sigui, el 70% haurien de ser continguts fàcils, o sigui, continguts que podríem utilitzar de manera fàcil, projectes, esdeveniments, imatges al dia a dia, informes o estudis que ja estiguin realitzats i que puguem reaprofitar. Un 20% que seria contingut més ben elaborat, per exemple, una campanya especial o, per exemple, una infografia bonica, una imatge cuidada, idees que en general requereixen com més esforç i que no fem al dia a dia. Llavors, per això ho posem en un 10%. I el 10% seria aquest contingut més innovador, amb el que podem experimentar. Després tenim aquesta regla dels continguts circulars, que ajuda també a amortitzar molt millor els continguts que fem i també ens ajuda a classificar-los, a reescriure'ls en múltiples formats i per diferents objectius amb molta més facilitat. Seria planificar, pensar una mica en aquesta circularitat necessària per alimentar els canals socials en els quals tenim presència. O sigui que un mateix tema ens pugui servir per diferents moments en diferents formats. No seria exactament publicar el mateix contingut en totes les xarxes, sinó crear contingut específic que es vagi agrupant o que es vagi transformant per adaptar-se als diferents interessos. Per exemple, fer un tuit amb un hashtag que dona lloc a un fil, que aquest fil dona lloc a aquesta eina de Twitter que es diu Moments, que després això es converteix en una notícia al blog, una mica aquesta circularitat. I ens ajuda també com una mica a reutilitzar, ens ajuda a adaptar, a repensar i a difondre els continguts i també a optimitzar-los. També perquè moltes vegades no ens podem passar moltes hores pensar en continguts o que els continguts siguin com molt estrella. Llavors hem de pensar també en aquesta circularitat i com es pot reaprofitar. I després tenim aquesta regla del 4-1-1, que seria dividir el contingut també en 4 parts, de manera setmanal. Seria per cada 4 continguts regulars nous, contingut que sigui útil, que funciona, que ens costa poc generar i amb els quals estem més familiaritzats, republicar almenys un contingut antic de cada 6 nous, o sigui, de cada 6 nous, un hauria de ser contingut antic. Com hem dit abans, també com la clau d'una bona estratègia de comunicació seria optimitzar els continguts que fem i captar l'atenció generant també com nous públics. I després també crear un contingut especial de cada 6, diguem-ne, com més estàndards. Especials vol dir, per exemple,
una llista, una infografia, presentacions, vídeos, aquestes coses, no? Llavors, això perquè seria aquesta planificació. Una altra eina d'estratègia bona seria aquesta idea de personalitzar, és a dir, desenvolupar ofertes que vagin també en sintonia amb aquesta singularitat del nostre públic, no? Per tant, també és important que coneguem a qui ens adrecem i que ens connecten amb l'audiència. I aquí us he posat aquesta campanya de Nutella que vam fer amb els noms de les persones els van imprimir en els bots. Una altra idea seria centrar-nos en els valors i comunicar també els processos, que moltes vegades som molt resultadistes i ens fixem en el resultat final, però també és important aprendre a comunicar el valor de la proposta que fem i situar també aquest missatge per sobre de les característiques d'un producte o servei que tenim. O sigui, no parlar només en clau tècnica, sinó parlar també en clau de la nostra missió, de la nostra visió i dels nostres valors. Comunicar el com, comunicar el quan, comunicar el per què. Un producte o un servei que estem oferint està dissenyat d'aquesta manera, per exemple. I aquí us he posat aquest documental d'una cooperativa d'habitatge en cessió en ús de Sants, La Borda, que van voler documentar el procés de creació d'aquest edifici i van fer com entrevistes a les persones. I em sembla també com una bona eina, amb els ciments, una mica simulant els ciments de l'edifici. Una altra eina que tenim important és ser sempre coherent i fer un màrqueting legal. O sigui, no utilitzar publicitat intrusiva, no abusar dels pop-ups, respectar també els drets de les persones usuàries, les campanyes, ser curoses també amb les dades, utilitzar eines de programari lliure, per exemple, per formularis, perquè no comercialitzen amb les nostres dades. Llavors, això també és important tenir-ho en compte. I aquí ja he passat al tema 3, que seria, us he posat breument, com seria fer una campanya de màrqueting a les xarxes socials, incorporant també com aquests valors pas a pas. I aquí us he donat com uns tips molt ràpids. La primera seria fer-nos preguntes, és a dir, què volem aconseguir amb la campanya, què volem transformar, quines emocions volem generar, a qui volem fer arribar el nostre missatge. Fer-nos preguntes és un bon punt de partida. Després és important preparar un briefing, que seria aquest document més esquemàtic que defineix molt bé què es vol comunicar, a qui es vol comunicar i també per què, és a dir, també com a l'objectiu i el públic a qui va dirigit, i aquí volcarem com tota aquesta informació en aquest briefing. I també ens servirà per anar aterrant el que després serà pensar aquesta segona part, que és la idea. O sigui, el lema, el hashtag i també una gràfica que vagi en sintonia amb la campanya. Després caldria definir aquestes accions, és a dir, el públic objectiu, els canals, els materials, les tasques i el calendari. O sigui, definir les accions tenint en compte aquests elements. Per això ens ajudarà molt bé igual fer una plantilla i ens anem com definint aquests ítems en funció de les accions que volem aplicar en la nostra campanya. I després també hem de tenir molt en compte que sigui un disseny original, revisar també, per exemple, si fem mailings o butlletins, això que estiguin revisats, que estiguin optimitzats, que siguin responsive, i planificar molt bé els continguts després a les nostres xarxes socials. I per últim, i ja acabo, aquí us he posat un parell de guies que hem fet a Colèctic,
que es basen també en bones pràctiques per fer una comunicació socialment responsable. Aquest és un document bastant útil, no? I també dona eines. A veure, no sé si funciona. Igual no us la puc ensenyar. Vale, a veure. Vale, doncs em sap greu perquè ara mateix no estic podent. Bueno, teniu aquí en el PowerPoint, que també us passaran, aquesta guia, és comunicacioresponsable.collective.com, i dona com aquestes eines, no?, per poder fer aquesta comunicació des d'un punt de vista responsable utilitzant eines de codi obert, no? I fa com una comparativa entre les eines més privatives i eines de codi obert per ajudar-nos en el nostre dia a dia a fer una estratègia de comunicació socialment responsable. I també us he posat aquesta guia de comunicació inclusiva que hem fet fa bastant poc per Pimec, i que la podeu utilitzar, perquè no és només una guia inclusiva a través del llenguatge, sinó que també visibilitza altres temes, no? Com, per exemple, el capacitisme, com posar paraules a la diversitat, com representar visualment la diversitat, com diferents elements. I aquí també teniu una part d'exercicis pràctics que podeu utilitzar i que responen una mica als diferents capítols, no? I podeu trobar aquí també com la guia online. És com xula. Aquí la trobeu també en diferents elements. La comunicació interna, és una guia com molt transversal, no? I dona així com diferents eines. I ja està, ja he acabat. Molt bé, Sara. Gràcies per la... Sí, Sara, gràcies per la teva exposició. Crec que ha estat, merci per introduir-nos en l'àmbit del màrqueting digital i això crec que ha estat bastant didàctic, per tant, crec que ens has ajudat una mica a situar-nos en aquest sector o en aquest àmbit que a vegades és una mica complicat i que moltes vegades també ho relacionem molt amb l'àmbit de l'empresa i no tant en l'àmbit de les entitats. I crec que és important que també ho aterrem en aquest sentit. Exacte. Com us deia la Sara, no sé si teniu alguna pregunta, la podeu formular pel xat. Jo, Sara, sí que tenia una qüestió. Et volia preguntar perquè, clar, les entitats grans no passa perquè normalment tenen un equip de comunicació i ja ho gestionen tot des de l'equip de comunicació. Però sobretot entitats petites i mitjanes, a vegades és complicat, perquè prou feina tens per anar comunicant el que pots, que potser ni et planteges tot el tema del màrqueting digital i tot plegat. Llavors, en aquest sentit, que en els últims punts que has tractat ja ho has comentat una mica, però quines petites accions es poden fer des de les entitats petites per començar a treballar aquest àmbit en el dia a dia de l'entitat i en la mesura del possible, perquè són entitats petites i poden dedicar el temps que li poden dedicar, però què poden començar a fer tot això que hem estat parlant, anar treballant una mica aquest... Jo crec que sobretot l'important és la planificació. Vull dir que crec que és molt important planificar, que moltes vegades això caiem molt en només explicar quan nosaltres tenim alguna cosa a explicar, no? I llavors és molt important poder combinar una mica els diferents elements, no? I llavors per això us havia posat aquestes 4 regles, no? Que crec que ens podrien ajudar molt bé a poder planificar això i sobretot a no invertir com moltes hores en la comunicació, que moltes vegades, com tu comentes, la gent té altres rols, no? Dins d'una empresa petita no només fa comunicació, sinó que fa altres coses, no? I crec que sobretot la clau és planificar i poder dir, bueno, què podem assumir aquesta setmana? Igual només podem publicar 3 coses, però que siguin diferents, no? I que no només sigui parlar de nosaltres, sinó que sigui també generar conversa amb uns altres, que també el valor que tenim és poder cooperar entre les diferents entitats de l'economia solidària, no?
i això crec que és molt important i ho hem de tenir en compte, no? Ajudar-nos també entre nosaltres i poder cooperar des d'aquí, no? I per mi, sobretot, l'eina principal és planificar la comunicació. Dins el temps que tinguem, no? Que cadascú pugui assumir, però planificar perquè no sempre sigui comunicar d'una manera resultadista quan tenim alguna cosa a explicar, no? Perfecte, Sara. També dir-vos que a Xarxanet també tenim algun recurs lligat a temes de màrqueting digital i que també us poden servir com a complement d'aquest webinar, no? Per agafar més idees. Dit això, veig que no hi ha cap pregunta més, per tant, Sara, ho deixaríem aquí. Molt bé. Moltíssimes gràcies per tot, per tornar-te a tenir per aquí per Xarxanet i res, ha estat un plaer escoltar-te, Sara. Perfecte. Gràcies per compartir la teva expertesa. Que vagi bé, Sara. Adéu. I abans d'acabar, sí que m'agradaria comentar-vos que el cicle de webinars de Xarxanet el fem amb l'objectiu de millorar la gestió de les entitats, del seu dia a dia, de les entitats, del món de l'associacionisme i el voluntariat, i que en aquest sentit el que busquem és tractar temes que puguin ser d'utilitat per a les entitats i per al sector. Llavors, dir-vos que teniu a la vostra disposició el correu de Xarxanet, info@xarxanet.org, on ens podeu fer arribar totes aquelles propostes temàtiques que creieu que poden ser d'utilitat de cara a futurs webinars. Simplement això, que us sapigueu que estem oberts a peticions i que, per tant, qualsevol inquietud que tingueu que us pugui ser d'utilitat en el vostre dia a dia per millorar la gestió de les vostres entitats, doncs que nosaltres estem oberts a tractar-ho i a organitzar un webinar en aquesta línia. I res, sense més dilatacions, en principi ho deixaríem aquí. Moltíssimes gràcies a tothom, gràcies Sara de nou, gràcies a les persones assistents per haver estat aquí, per haver compartit aquesta estona amb nosaltres i ens retrobem ben aviat. Una abraçada ben forta a tothom i que tingueu molt bon dia.